Explica'm un conte. Somnis de neu, d'Eric Gale. Hi havia una vegada un granger que vivia en una casa petita, però no vivia pas sol, no. Vivia acompanyat dels seus animals, que estaven a un estable al costat de la seva casa petita. La quantitat d'animals era petita, perquè només en tenia 5, sí, els podia comptar amb els dits d'una mà. De fet, els noms que els havia posat eren aquests: 1, 2, 3, 4 i 5. Després de l'estable hi havia un arbre. I sabeu quin nom li havia posat el granger a l'arbre? Arbre! Cada matí, quan sortia de casa seva a fer totes les feines, passava per davant de l'estable i saludava a 1, 2, 3, 4 i 5. I després passava per davant de l'arbre i deia: «Bon dia, arbre!» I després sí, s'anava a fer totes les feines durant tot el dia i quan el sol ja marxava, tornava cap a casa seva i sempre s'asseia a la seva butaca i sempre menjava una torrada de mel amb una mica de nous i un te calent. Una tarda estava allà assegut a la seva butaca prenent el te i menjant la torrada i mirant la finestra va dir: «Ai, enguany és estrany que encara no hagi nevat. Ai!» I es va adormir. I dormint, va somiar que nevava i que els flocs de neu feien una suau i fina capa de neu que queia damunt seu. I dormint, va somiar que els flocs de neu feien una suau i fina capa de neu que tapava au. I dormint, va somiar que els flocs de neu feien una suau i fina capa de neu que cobria a 2. Mu! Mu! I dormint, va somiar que els flocs de neu feien una suau i fina capa de neu que cobria a 3. Bé! I dormint, va somiar que els flocs de neu feien una suau i fina capa de neu que cobria a 4. I dormint, va somiar que els flocs de neu feien una suau i fina capa de neu que cobria a 5. Quiquiriqui! I aleshores es va despertar. I quan es va despertar va mirar per la finestra i va veure que havia nevat de veritat quan estava dormint. No s'ho podia creure, es va fregar bé els ulls, va mirar al cel i va veure que els núvols de la tempesta ja havien marxat, que estava la lluna i les estrelles que brillaven. «Ai, que me n'oblidava!» va cridar i se'n va anar corrents a posar-se uns pantalons vermells, una jaqueta vermella, unes botes, un barret i uns guants. Després se'n va anar corrents a agafar una capsa ben grossa i un sac carregat i va sortir de casa i va començar a caminar i va passar per davant de l'estable i anava dient: «Ai, que me n'oblidava!»
i va continuar caminant fins que va arribar a arbre i allà va deixar el sac, va deixar la capsa i tots els animals es van despertar perquè estaven dormint i en sentir el granger que cridava ai, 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 es van despertar tots i miraven a veure què passava i van veure que el granger obria la capsa i començava a treure unes boles i unes coses per guarnir i que començava a decorar tot l'arbre. Quan el va deixar ben bonic, va obrir el sac i va treure 5 regals, cada un amb una targeta. En una hi posava 1, a l'altra 2, a l'altra 3, a l'altra 4 i a l'altra 5. I quan ho va deixar tot ben posat, va cridar ben fort: Bon Nadal a tothom! I com t'ha contat, aquest conte s'ha acabat.